però un, no només sobre les persones trans, i dos, no sense atendre que les dues coses poden estar passant alhora. És a dir, és cert que aquestes tecnologies estan atenent a malestars que tenen a veure amb la cultura i amb la societat, però també és cert que són molt alliberadores per la gent amb el curt plaç. Llavors aquestes dues coses passen alhora i el subjecte que submet això té una certa agència i moltes vegades ho pot pensar, això. Llavors jo crec que si només imaginem la gent trans com una gent que s'està agredint i no ho podem imaginar també, un, que s'està agredint tota la societat, per tant no cal fer un monogràfic de la gent trans. I parlem de moltes coses, eh? Jo no només dic les indústries de la reproducció assistida, també podríem parlar, les indústries de la cosmètica, també podríem parlar, però podríem anar a un lloc molt més innocent a priori, com és una mare portant a la seva filla de 6 anys a un conservatori de dansa clàssica. Bueno, això també tindrà conseqüències en el cos, això també són moltíssimes hores i una posició subjectiva complexa, però no hi ha una societat discutint si una persona de 6 anys pot decidir lliurement fer un conservatori de dansa clàssica. Llavors jo estic molt d'acord amb la intuïció que ens porta aquí, però crec que si no ho afinem una mica, això és el que pot generar que una persona trans senti que, tot i que un psicoanalista no està en una posició patologitzant, igual no se sent molt a gust de poder compartir això perquè se sentirà jutjat en aquesta posició. Llavors jo crec que aquí ho podem millorar i hem de pensar que a l'altra banda hi ha algú que perfectament pot entendre aquesta complexitat i pot veure alhora, com tota la gent que no és trans, que aquesta modificació corporal té a veure amb una pressió social, però no puc sostenir viure aquí sense això. Jo crec que aquí podem millorar. I també crec que podem millorar amb aquesta idea que crec que s'enarbola molt però crec que està poc estudiada, que és les farmacèutiques sent una gent fent un gran negoci. Pues, jo només dic, si algun dia les farmacèutiques es posen a fer negoci amb els trans, llavors preocupem-nos. No estem en aquest escenari. Per què? Jo crec que una forma de testosterona, que en el seu prospecte diu que està prohibida per dones. Zero estudis per part de les farmacèutiques dels efectes d'aquest tractament. Zero publicitat específica a les persones trans perquè no els hi cal. Això que està passant al qual assistim no té a veure amb la indústria farmacèutica, no posant robots a internet perquè la gent es faci trans, és que no ha sigut necessari. És tant el nivell de malestar de la gent que el doctor ens ha trobat una resposta. Llavors jo crec que posar aquest imaginari on a més hi ha una indústria que està tenint un rendiment molt alt